Bon dia, coneix literaris! Al vídeo d'avui us parlaré sobre el llibre de la closca pelada dels cretins del Jaume Copons. Doncs, sense esperar més, comencem! Bé, doncs, el llibre és La closca pelada dels cretins de Jaume Copons i l'editorial La Galera Jove. Aquest llibre és fantàstic, o sigui, des d'un bon principi jo el vaig veure i la veritat és que pensava que seria una mica avorrit i que la història doncs no m'acabaria d'agradar. Però sabeu què? Tot el contrari, o sigui, m'ha encantat, em vaig enganxar, me'l vaig llegir en un dia, ja veieu que és bastant curtet i és molt fàcil de llegir, perquè està dividit en parts i són parts molt divertides. Aquest llibre barreja entre aventures, també tensió, molta tensió, també barreja amor entre el Roc i la Mariona. Qui són el Roc i la Mariona? Ara ho sabrem. Bé, doncs, aquesta història va sobre el Roc, és el protagonista que li tira una cadira al cap d'una persona del seu institut. Llavors l'expulsen i els seus pares, com a càstig, decideixen portar-lo 2 setmanes a Galerna. I llavors ell pensa, Galerna, què és Galerna? Doncs Galerna és on viuen els seus tiets, l'Anna, el Pau i la Mariona. La Mariona és la filla. Bé, a Galerna és un poble on la seva tieta fa la vida al camp, li agrada fer ceràmica i ell el veu com una hippie i llavors pensa que s'avorrirà molt i que serà tot un desastre, que ell no podrà viure en aquell poble. Els primers dies de la setmana es van fer eterns, però quan dic eterns són molt eterns. No sabia què fer, s'avorria tot perquè no sabia munyir vaques tampoc i no servia per res. Però a mesura que passaven els dies tot va començar i va començar les aventures, la tensió i l'amor. Els primers dies la Mariona no estava, llavors quan els van conèixer va ser com que ja es coneixien de petits i haver canviat, no sé, els va ajudar també a relacionar-se millor. El Roc s'entera que hi ha uns petits problemes amb el mas on viuen els seus tiets. Primer, que els hi tallen l'aigua. Després, que els hi cremen una petita part del mas. I després que els hi pinten de vermell la casa. I clar, això són com una mena de boicots que fa una persona que no se sap per fer fora els seus tiets del mas. La història és aquesta també. I després la Mariona li presenta al seu amic Maurici, li presenta el Roc. I es fan amics i el Maurici li diu que li encanta tocar la guitarra i que de vegades fa concerts al bar de la nit, que és un bar de Galerna. I llavors li encanta tocar la guitarra i a les golfes té molts tipus de guitarra que ell se'ls ha guanyat treballant a les vacances, estalviant molt, perquè és el seu somni. Llavors, un cop unes persones de Galerna, que són misterioses, veuen que el Maurici s'està relacionant amb el Roc i la Mariona, doncs, com a càstig, li trenquen la guitarra, la seva guitarra preferida li trenquen. Llavors, el Roc i la Mariona se senten fatal perquè no és que hagi sigut culpa seva, però en part sí, però no del tot, saps? Llavors aconsegueixen anar al lutier sense que el Maurici s'enteri i llavors intenten arreglar la guitarra. No se sap què passa, deixeu-me els comentaris perquè us llegeu el llibre. Deixeu-me els comentaris què passa amb la guitarra. I llavors, de moment, un part del tema ja està mig arreglat. Després, el tema més gros i més important d'aquesta història, i és on passa més tensió, a part de l'amor, són els boicots del mas. El Roc
coneix a una persona que es diu Roig, que viu a una cova, sí, a una cova. I aquesta persona també és misteriosa, tot és misteriós. Perquè primer va ser periodista i ha acabat en una cova, o sigui, com acabes així? I aquest Roig, aquest tal Roig, els ajudarà a superar els problemes amb el mas. Mentre que en aquesta història, dins d'aquesta història hi ha un petit fil entre la Mariona, fil d'amor entre la Mariona i el Roc. S'enamoren. I acaben sent nòvios! Vale, us he fet una mica de spoiler. Ara, el tema més important. Segresten a la Mariona a canvi de vendre's el mas per molts diners. Els pares de la Mariona no triguen ni 2 minuts en anar a signar el contracte perquè volen ja la seva filla. Però el lloc on havien d'anar a signar està tancat i fins l'endemà a les 9 del matí no poden signar. I clar, això és un desastre increïble perquè entre que el Roc ja era nòvio de la Mariona i els pares estan preocupats per la seva filla perquè no saben on està. Vale, no saben on està. Aquí va haver-hi molta tensió i és la part que més em va agradar. Va ser... El Roig, ja us dic jo que el Roig serà la persona que intenta arreglar aquesta situació. No se sap si l'arregla o no. M'ho haureu de dir vosaltres. Doncs així acaba la meva petita ressenya del llibre de La closca pelada dels cretins. Digueu-me als comentaris què acaba passant amb la guitarra del Maurici. Si us ha agradat el llibre, a mi, o sigui, em va fascinar aquest llibre, la veritat em va encantar. Flipo. I seguiu-me a @cuinanliteratura a Instagram per saber més novetats del canal. Subscriviu-vos al canal tots aquells que encara no ho heu fet i doneu-li a la campaneta per saber més novetats dels vídeos que penjo. Penjo! Fins una altra! Adéu!